Hola de nou, soc la Roser, de tercer d'ESO de l'escola a casa nostra, i aquest segon trimestre m'he estat llegint el mecanoscrit del segon origen. Aquest llibre l'ha escrit Manuel de Pedrolo, és d'edicions 62 i forma part de la col·lecció universal de butxaca El Cangur. Aquest llibre té 173 pàgines i, com podeu veure, és una edició antiga i per tant no en sé el preu. He escollit llegir-me'l perquè vaig preguntar a familiars i amics quin llibre em podria llegir i em van recomanar aquest, i també perquè la meva cosina me'l va deixar. Així que el seu resum és el següent. Mecanoscrit del segon origen. Amb el títol de Mecanoscrit del segon origen és conegut l'any 7138 de la nova era, el llibre que més de 4.000 anys enrere havia estat rescatat de l'oblit i que ocasionà fins i tot serioses discussions entre els entesos d'aquell temps. Obra de ciència-ficció, com pretén l'erudit Eli Raures, o memòries autèntiques d'un dels pocs sobrevivents de la catàstrofe que destruí la civilització, com opina el marxant d'antiguitats, el Gandalmasses? És l'Alba, la seva protagonista, un personatge de novel·la, o bé la mare de la humanitat que s'ha refet gairebé a partir del zero? Aquesta noia de 14 anys, verge i bruna, com diu ella mateixa, es dreça del text amb un poder de suggestió tan extraordinari que costa de creure que algú, ni que sigui Manuel de Pedrolo, pugui haver-la inventada. D'on l'ha treta? D'on li ha vingut el mecanoscrit? Sincerament, vaig triar aquest llibre perquè no sabia quin llegir-me, com us he dit abans, però al veure el títol i la portada no em feia gaire il·lusió llegir-me'l. Però puc dir que m'ha sorprès molt el llibre perquè m'ha agradat molt. No sé, la història, des que vaig començar-me a llegir, que no podia parar de passar pàgines, i això no em passa gaire sovint, però amb aquest llibre m'ha passat. Aquest llibre m'ha fet reflexionar molt, sobretot en el tema de com nosaltres veiem la vida, ja que ara mateix tots volem coses materials, i qui té més coses materials és el millor, i en el fons l'únic que necessitem és estar amb algú i no sentir-nos sols, que és el que els hi passa als personatges del llibre, que ho poden tenir tot, però un sense l'altre no serien res, perquè de tant en tant van apareixent diferents personatges que es troben en el seu viatge i que a l'estar sols acaben embogint i molt sovint acaben amb la seva vida. El llibre em manté interès, ja que sembla un fet molt desconegut, això de sobte, ara només hi ets tu i jo. Però probablement és proper i també pot ser que hagi passat, i segurament ha passat. També he de dir, vull afegir que vaig mirar la pel·lícula després de llegir-me el llibre i que us recomano que si us el voleu llegir, primer us llegiu el llibre perquè no tenen gaire a veure. La pel·lícula no enfoca en uns aspectes que probablement són els que m'han agradat més del llibre. El recomano a les persones que els agradi llegir i reflexionar. Les persones que llegeixen un llibre perquè sí, perquè és curt, no us el recomano, perquè se'ls farà bastant pesat, que és el que a mi em passava al principi, però després ja vas fent. I sí que em llegiria un altre llibre del mateix autor. De moment en tinc 3, però que probablement em llegiré en un altre wiki. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.